Tenim a Poblet 80 podcasts en valencià datats, dels quals 40 estan en actius. És molt bona xifra. 40 podcasts amb regularitat podrien plenar una o dos graelles de ràdio tot el dia. El Dolcet pa cafè és el podcast més seguit, sense ningú dubte, amb més de 260.000 escoltes en total, seguit per la Comunitat Valenciana i a partir d'ahir, baixant de les 100.000, Disfrutons, Xus Mailux, Agres i Dolces, ja en inactius. Dels 10 podcasts més escoltats, només un no és en format vídeo. 9 dels 10 més escoltats és videopodcast. Això que implica? Que els permet promocionar-se en xarxes socials. Trauen clips en vertical, o com siga, no? Per a les xarxes, i això els ajuda a potenciar la seva visibilitat i que la gent entre al seu perfil. L'únic dels 10 més escoltats que no ho fa és Gen Random, un podcast que per arribar a assolir aquestes xifres treballa un contingut molt específic, molt de nínxol, de literatura, molt treballat, i a banda també genera per cada temporada un esdeveniment presencial autoproduït per a fidelitzar a la seva gent. Bueno, podríem parlar de moltíssimes coses, però la qüestió és que el videopodcast, com també assenyalava Eugenio Viñas, una persona molt reputada en el tema, parlava de que en una conferència al Festival Pod de València, que n'hi ha setmanes que del top 100 de podcasts més escoltats en Spotify, només 6 són en àudio, no? O sigui que parla molt de lo important que és el vídeo en el format que naix, diguem, de la ràdio, no? Del so.